Hola a tothom! Avui farem una petita escena de la llegenda de Sant Jordi. Obrim el nostre Scratch i fem clic a la icona de la paperera per esborrar el gat de Scratch. Després anem a triar un personatge i buscarem un drac. Fem clic quan el trobem. Buscarem un fons que quedi bé per la nostra història. Fem clic a triar un fons. Quan l'haguem trobat, el cliquem i situem el drac correctament en aquesta escena. Ara buscarem un cavaller. Fem clic a triar un personatge i després cliquem a gent. Quan tinguem el cavaller posat, el que farem és girar-lo, perquè si no li donarà l'esquena al nostre drac. Anem a Vestits, que està al costat de Codi, i amb l'eina Selecciona agafada, que és aquesta que té punta de cursor, fem clic a Gira horitzontalment. Només ens falta agafar la princesa. Fem clic a triar un personatge i una altra vegada fem clic a gent. Com podeu veure, aquesta princesa és massa gran. Haurem de canviar la mida. Canviarem el 100 de la mida pel número 50. Això fa que la princesa ara sigui la meitat de gran que abans, perquè 50 és la meitat que 100. Ara començarem a programar. Començarem pel Sant Jordi. Fem clic a sobre del cavaller per assegurar-nos que el programa li fem a ell i no li fem sense voler al drac o a la princesa. Com a esdeveniment, posarem quan la bandera es cliqui. Després posarem el bloc BSXY per fixar la seva posició inicial. Cada persona tindrà uns valors de X i de Y diferents, perquè cada personatge estarà en una posició diferent. Després anem a Aspecte i arrosseguem el primer bloc de digues. Escriurem la presentació de Sant Jordi. Quan haguem acabat, arrosseguem un segon digues. En aquest digues escriurem «Vinga a salvar la princesa!». Li podem canviar els segons perquè ho digui durant més temps. Si canviéssim la posició del Sant Jordi, quan li donéssim a la bandera, tornaria a la posició inicial que li hem posat al principi del nostre programa. A continuació, farem que el Sant Jordi s'apropi al drac per atacar-lo. Amb el ratolí, movem el Sant Jordi fins on vulguem que vagi. Després, anem a Moviment i busquem el bloc que diu «Llisca en un segon fins a XY». L'arrosseguem sense canviar cap número. És molt important que primer movem el Sant Jordi amb el ratolí i que després posem el bloc de llisca. Així tindrem els valors de X i Y amb la posició nova. A continuació posarem «Espera un segon» i farem que el cavaller torni a la posició on era abans. Movem el Sant Jordi amb el ratolí cap a la dreta i després posem el llisca a continuació. Provem amb la bandera que tot funcioni. Si alguna part no us ha funcionat,
Haurem d'esborrar aquell bloc i tornar-ho a intentar. Ara programarem el drac. Com a esdeveniment, també li posarem quan la bandera es cliqui. Al principi de tot, li posarem un mostra't que podem trobar al menú d'aspecte una miqueta més a baix. Utilitzarem diferents vestits del drac perquè canviï el seu aspecte. Farem que al principi de la història el vestit del drac sigui el que s'anomena Dragon A. Ara li posarem una espera força llarg. Aquesta espera és de 8 segons perquè és el que triga el meu cavaller en parlar i en atacar el drac. Després farem que el vestit del drac canviï pel Dragon C. Si anem al menú de vestits, podem veure quins són aquests vestits. El Dragon C, com podeu observar, és el que té una flama i el Dragon A és el que està dret però sense fer res. Després de canviar el vestit de Dragon C, que era el de la flama, farem que s'esperi un segon. I per últim li posarem un amagat perquè el drac desaparegui de la nostra escena. Fem clic a la bandera per provar que tot funcioni. Molt bé, ara només ens faltarà programar la princesa. A la princesa també li haurem de dir què ha de fer quan la bandera es cliqui. Arrosseguem el bloc d'espera un segon que hi ha a control i li posem espera 10 segons. Durant 10 segons, la princesa no haurà de fer res, perquè els protagonistes seran el Sant Jordi i el drac. Anem a aspecte i arrosseguem el bloc de digues. Després d'aquest temps, la princesa dirà «Moltes gràcies». Per últim, posarem un altre digues on la princesa dirà «M'has salvat». Fem clic a la bandera per provar que tot funcioni. I així acaba la nostra escena de Sant Jordi. Podríem intentar allargar-la explicant una mica més què és el que passa després a la història. Els que fan servir Scratch Online, recordeu que podeu canviar el nom del vostre projecte escrivint al costat de la paraula tutorials. Els que feu servir l'Scratch instal·lat, podeu guardar aquest fitxer a l'ordinador fent clic sobre fitxer i després desa al meu ordinador. Tots els projectes que fem a l'Scratch Online es queden guardats al nostre compte. I fins aquí ha arribat el nostre vídeo. Moltíssimes gràcies i esperem que us hagueu divertit. Fins la propera!